El Mercat Municipal d'Oliva és un edifici emblemàtic que des de meitat del segle passat ha sigut el centre de la vida comercial del nostre municipi. Amb una superfície de 1.249 metres quadrats i situat entre el passeig i el centre històric, és el punt de trobada on tots els olivers i les oliveres tenen records entranyables. Un mercat que vol mirar al futur i continuar sent una referència per a veïns i turistes. Gràcies a aquest projecte, modernitzarem per a tu el nou Mercat d'Oliva, més eficient en l'ús de l'energia i plaques fotovoltaiques. Millors instal·lacions amb nous serveis i nous accessos, noves cambres frigorífiques, nova climatització més eficient, millores en accessibilitat per a facilitar l'ús dels seus serveis a tota la població, redisseny i habilitació d'espai al voltant del mercat, nou espai comercial en les arcades al voltant del mercat, instal·lació de taquilles per a recollida de comandes, noves campanyes i activitats de revitalització comercial. El nou Mercat d'Oliva manté l'essència de la seva activitat comercial tradicional, però obrin noves activitats més enfocades a l'oci i al turisme, a nous horaris i noves activitats en línia, amb mercats més pioners i digitals del nostre país. Jo compro a Oliva. Vosaltres compreu? En Oliva. Jo compro Oliva. Jo compro en Oliva. Hola, soc Manuel Navalón, president de l'Associació del Mercat d'Oliva. Som un mercat municipal xicotet, no som molts comerciants, però tenim de tot. Tenim pescateries, carnisseries, tenim fruites i verdures, xarcuteries, restauració, tenim un poquet de tot. I ara en breu es van a fer unes obres per a donar un poquet més de visibilitat i un poquet més de facilitat als clients. Després d'aquestes obres volen ser un referent en tota la Safor com a mercat municipal no sols d'Oliva, sinó de tota la Safor. Jo compro al nou Mercat d'Oliva.